feliz de volver aquí a Monte Carlo. Es un torneo que realmente me encanta, que me he sentido muy cómodo durante toda mi carrera. O sea que me gusta el lugar, me siento feliz y la organización es fantástica, o sea que espero estar preparado para competir bien. I el moment de començar a competir ja s'atraca. Nadal debutarà demà contra Teimuraz Gabashvili, número 58 del món, després que el rus hagi eliminat avui el francès Gilles Simon en tres sets. Gairebé un any després, el manacorí tornarà a trepitjar la pista on per primera vegada en una final deixava escapar la victòria. En els darrers 9 anys, el número 1 del món ha guanyat en 8 ocasions el torneig, més que ningú, i ara cercarà aixecar la novena. It's true that this tournament is special for me, but if you see the numbers, all the tournaments on clay in this part of the season were very important for me, and I had a great success in the last couple of years, but that doesn't mean that I'm going to have success this year. No? Nadal prepara fons el primer torneig sobre terra batuda. Aquí el veiem entrenant amb David Ferrer. Si tot va bé, podria trobar-se de nou a Djokovic a la final, però el manacorí, com sempre, s'estima més anar dia a dia. I am ready to try to play well in the first round. Always this tournament starts from the first round, not to start from the final. And the draw closed 55 of the ranking, no? So every match is dangerous, every match is really difficult to win. 48 victòries i dues derrotes. Aquest és el balanç de Nadal a Monte Carlo. Uns registres històrics que aquesta setmana encara poden millorar.